cosas que teníamos que valían 100 hace un tiempo, nos encontramos con que hoy en el mercado nadie nos paga más de 50. Y uno dice, ¿dónde se ha ido este dinero? Se ha evaporado, ¿no? Sencillamente la demanda de esto, de este artículo, ha desaparecido. Y las cosas valen lo que quien las ha de comprar està dispuesta a pagar por ellas. Encara hi ha moltes famílies, moltes persones que entenen més l'assegurança quasi bé com una obligació que se'ls imposa perquè compren un cotxe o perquè tenen una hipoteca que no com una necessitat. Penso en pessetes i crec que moriré pensant en pessetes perquè, a més, vull dir, detesto profundament, odio profundament l'euro. Hola, bona nit. Notícies com la del fons immobiliari del Banc Santander, que no pot tornar els diners als seus inversors, obren la reflexió sobre el valor real de les inversions, dels diners, sobre si les inversions o els estalvis són diners tangibles o simples apunts comptables en les entitats i en els mateixos bancs centrals, sobre la manera com funcionen les finances des del seu naixement a finals de l'edat mitjana fins als excessos d'aquests últims anys que el mateix Financial Times no ha dubtat a comparar amb un casino que juga amb la bola del món. Avui ens preguntem on són els diners d'aquesta crisi financera, qui ha sortit perdent i qui ha sortit guanyant. Bilions d'euros i dòlars perduts després de 2 anys de crisi. On són? S'han evaporat? Com han desaparegut? La resposta té a veure amb el funcionament de les finances i el negoci bancari, un sistema que s'ha anat sofisticant al llarg dels segles i que va néixer en carrers com aquest, els Canvis Vells de Barcelona, o altres de semblants a moltes ciutats europees, sobretot italianes. Canvistes a Barcelona n'hi ha des del segle XII com a mínim, però aviat apareixen els canviadors que, a més de canviar moneda, es van convertint en gent que admet dipòsits, comptes corrents, evidentment, no? I, per tant, hi ha una activitat bancària que es completa en el moment en què aquests canvistes comencen a fer negoci bancari, en el sentit de dir una part de la caixa que jo tinc i que no em serà reclamada, tinc aquí uns diners que estan guardats sense que ningú me'ls hagi de reclamar de moment, doncs la podem utilitzar per fer negocis. Era una banca prou moderna per fer servir llibres de comptes com aquest, de l'any 1379. Ja utilitzava el full de balanç amb 2 columnes, una pels dipòsits i l'altra pels crèdits, com avui. També s'utilitzaven lletres de canvi. Amb aquest rebut, un comerciant podia, per exemple, vendre llana a Palerm i ingressar els diners a Barcelona. En el procés, el banquer podia saltar-se la prohibició de cobrar interessos. Crisis, n'hi ha una a finals del segle XIII, principis del XIV, que és la que dona origen a una legislació bancària molt restrictiva que diu que els banquers que fan fallida estaran condemnats a pagar aigua i que més tard encara es reforçarà més dient que els banquers que facin fallida poden ser decapitats. A finals del segle XIV, el rei decideix no pagar els deutes. La crisi toca de ple la majoria de bancs catalans. El municipi de Barcelona hi intervé i crea la taula de canvi, el primer banc públic del món. S'instal·la aquí, a l'edifici que ara és la seu de la Cambra de Comerç, a la Llotja. En principi, els bancs utilitzen el diner que tenen depositat. Mentre el banc ha de donar moneda comptant i sonant, simplement presta els remanents de caixa, aquell excedent de caixa que pensa que no necessitarà durant un mes, 2 mesos, 3 mesos, etc., o que podrà anar reposant. O sigui que creació de diner hem d'esperar el paper moneda al segle XVII, però sobretot d'una manera important al segle XIX. A finals del segle XVII, els banquers fan el salt més important de la història de les finances i passen de les monedes al paper. Alguns bancs van començar a entregar als seus clients un rebut equivalent a una quantitat d'or o plata, un bitllet que servia per comprar i vendre. Si el banc inspirava confiança, podia fer circular molts més bitllets que monedes tenia a la caixa forta, perquè molts clients es conformaven amb el bitllet i no exigien canviar-lo per or o plata. Avui els diners es multipliquen igual, però els bitllets són oficials i ja no equivalen a metalls preciosos. Els bancs centrals regulen la quantitat original de diners i el sistema financer els multiplica seguint el sistema inventat fa més de 3 segles i que ha estat el fonament del creixement econòmic. José Manuel González Páramo és un dels homes que des del Banc Central Europeu obren i tanquen l'aixeta.
El Banco Central Europeo y el eurosistema en general crea el dinero concediendo crédito a los bancos. Es decir, tenemos unas subastas de liquidez semanales, nosotros les damos crédito, al darles crédito abrimos un depósito y ellos pueden usar su chequera, por así decir, contra el depósito que hemos abierto al haberles dado crédito. El Banc Blau ha demanat 100 milions d'euros al Banc Central. De moment no els ha de tornar i està obligat legalment a guardar-ne una part, diguem el 10%, com a reserva, que és el que s'anomena coeficient de caixa. Amb la resta, el Banc Blau pot donar un crèdit de 90 milions perquè, per exemple, algú pugui comprar uns solars. El que ha venut els solars ha cobrat 90 milions i els ingressa en un compte corrent en un altre banc, el Banc Vermell. Aquest Banc Vermell està obligat a guardar-ne una part i amb la resta, 81 milions, dona una hipoteca a un altre dels seus clients per comprar pisos. El venedor d'aquests pisos ara té 81 milions i els ingressa al Banc Groc, que en guarda una part a la caixa i la resta, més de 72 milions, els fa servir per donar un altre crèdit. En poques passes, els 100 milions d'euros inicials s'han convertit en 271 milions de dipòsits i en 243 milions en crèdits. S'han creat diners del no-res, sense moure ni un euro metàl·lic. Normalment, quan un va a un banc, el banc demana un crèdit, el banc li fa dues coses. Una, li fa firmar un paper dient que aquells diners els tornarà. I aquell paper va a l'actiu del banc sota un apartat que posa crèdits. I llavors, a l'altra banda, li obre un compte corrent, li dona un talonari. I aquell talonari són els diners que no existien abans. Aquell talonari, el prestatari el pot fer servir. Són diners, s'han creat diners. El banc crea diners quan dona un crèdit, una hipoteca, i el fonament d'aquests diners és una promesa. El client es compromet a tornar el préstec amb un interès afegit. El banc pot decidir que no vol esperar a cobrar tota la hipoteca i els interessos. Té a les mans una promesa de pagament al llarg dels anys. De moment és un paper que es pot tornar a convertir en diners. Només ha de trobar un inversor disposat a comprar aquest contracte, perquè ha fet números i li surt a compte cobrar els interessos que paguen els titulars de l'hipoteca. Aquest procés es diu titulització, i primer des d'oficines de Nova York o Londres i després a escala mundial s'ha forçat fins a l'extrem de ser l'arrel de l'actual crisi. Perquè els diners que ha cobrat el banc venent-se les hipoteques li serveixen per donar més crèdits, i la bola es va fent més i més gran. Tot plegat amb l'aval de la casa o el pis, que són la garantia per cobrir possibles impagaments. Però aquesta enrebaçada xarxa de garanties i promeses és avui un gegant amb peus de fang. La hipoteca és la mateixa, però l'habitatge ha perdut valor. Per tant, fallen les garanties que aguantaven tot l'entramat. Algú no paga i algú no cobra, i el forat s'estén com una taca d'oli. És una mica com aquests esquemes piramidals en què va pujant el valor perquè hi ha més gent cada vegada i, per tant, ens hem trobat en una època d'exuberància financera durant la qual els departaments de risc en els bancs anaven dient anem en compte, però manava als departaments comercials i deien, d'acord, anem en compte però fem l'operació perquè tots els nostres competidors ho estan fent. I escolti, vostè per què ha d'anar 8 milions de crèdit? Perquè si hagués tingut amb efectiu, hauria pagat amb efectiu, sí. Llavors esperava tenir 8 milions l'any que ve, i què havia de passar perquè tingués 8 milions l'any que ve? Li havia de tocar la loteria? L'havien de pujar el sou 35 vegades? S'havia de casar amb una pubilla andorrana? Què havia de passar? I si no passava res d'això, per què ha agafat aquest crèdit? És que és veritat, això també és veritat, esclar. No s'ha de donar la culpa a ningú, perquè quan hi ha un ambient així tothom creu que tot és possible, i llavors a tothom li fa gràcia, doncs, comprar això i comprar allò, i un dia arriba, es para la música i se n'adona un que ha estirat més el braç que la màniga, i això passa en aquest moment. Durant els últims anys, els mercats financers s'han portat al límit fins a convertir-se literalment en un casino al voltant del mercat immobiliari. I gairebé ningú hi apostava amb els seus diners. Era més rendible jugar a crèdit. Tothom hi guanyava. Però els diners han acabat en promocions que no es poden vendre, o a la butxaca d'aquells que van sortir a temps del mercat immobiliari. Una part dels diners que falten avui són els beneficis que es van repartir durant els anys daurats de l'economia. Dividendes també que han estat distribuïts a petits accionistes dels bancs, doncs clar, aquests dividendes han sortit dels bancs. I ara hem de dir, doncs ens pensàvem que teníem molts beneficis perquè creiem que el preu de la vivenda del 2005-2006 era el bo, però resulta que, mira, no és així, sinó que hem de rectificar. Ara no els hi pots dir als accionistes, ara torneu amb el dividende, no?
Si un banc li ha fet donat un crèdit de 3 milions d'euros a un senyor que no els hi ha tornat, aquests diners han anat a la butxaca del senyor que no ha tornat el crèdit. No han desaparegut, han passat de la butxaca del banc a la butxaca del senyor. La gent que han sabut fer promocions i que han parat el 2006, aquesta gent tenen, o sigui, que han sabut liquidar propietats immobiliàries, aquesta gent ho tenen invertit en algun lloc, i si ho han invertit a curt termini amb lletres del tresor, millor. Els mercats financers permeten encreuar apostes sobre quin preu tindran les coses al llarg del temps. Només s'ha de trobar algú que cregui que pujaran i algú altre que pensi el contrari. El problema arriba quan els preus dels pisos baixen de cop. Qui va apostar que pujarien ara ha de tornar els deutes i s'ho ha de vendre tot, encara que sigui a preu de saldo. La pilota de crèdit que havia multiplicat els diners ara funciona al revés. Tot val menys i tothom hi perd. Cuando se habla de desaparecer o desaparición del dinero, uno hace referencia a que hay activos en el mercado que no son precisamente los billetes, las monedas o lo que en el Banco Central, cuyo valor cambia. Y cosas que teníamos que valían 100 hace un tiempo, nos encontramos con que hoy en el mercado nadie nos paga más de 50. Y uno dice, ¿dónde se ha ido este dinero? Se ha evaporado, ¿no? Sencillamente la demanda de este artículo ha desaparecido y las cosas valen lo que quien las ha de comprar está dispuesta a pagar por ellas. Els bancs es van adonar que aquells actius que respaldaven els crèdits que havien donat perdien valor. Esclar, si l'actiu perdia valor, el passiu havia de baixar també. És a dir, ells havien de disminuir el crèdit que concedien. I és per això que al final d'una bombolla sempre té com a conseqüència la contracció del crèdit, que és la que estem patint en aquests moments. Hem patit durant un any. Les autoritats han reaccionat a la crisi creant més diners a tota màquina, tants que a la llarga poden convertir-se en paper mullat. Perquè això no passi i el diner conservi el seu valor, un dia o altre els bancs centrals hauran de pujar els tipus d'interès o limitar el marge de bancs i caixes per crear diners del no-res. Si l'economia tornés a créixer una mica i les autoritats veiessin que la cosa torna en un camí més normal, llavors començarien a pujar els tipus per recollir la liquiditat. Ho pujaria el coeficient de caixa. Dirien, vostè creu que amb 2 d'efectiu vostè pot crear 100? No, ara és amb 10 d'efectiu. Com si s'haguessin tret la liquiditat. La tenen allà però no poden crear tant de crèdit. Això és el que haurien de fer quan vegin que la cosa va... Perquè si no sí que es crearà inflació, clar. Es cierto que ahora mismo, puesto que la velocidad de circulación del dinero ha bajado, porque hay muchos agentes que se sientan encima de él y no lo prestan, crear más dinero no crea inflación. Pero si la liquidez en el sistema fuera muy abundante y se normalizan las condiciones a la economía, podemos tener el germen de un nuevo episodio inflacionario dentro de unos años, y esta sí que es responsabilidad del Banco Central. Una lliçó que va prendre la Xina fa 500 anys. Va abandonar el paper moneda després de segles de fer-lo servir perquè de tant que n'hi havia ja no tenia valor. I va passar no fa tant a Alemanya, on l'any 1923 els nens jugaven amb piles i feixos de bitllets. Diners convertits en brossa, milions i milions llançats cada dia al carrer perquè no servien ni per comprar una barra de pa.